Bona nit. A mesura que es coneixen noves derivacions del cas Millet, la gran pregunta que es fa a l'opinió pública des que va esclatar l'escàndol ens interpel·la cada cop amb més urgència. Com és possible que Fèlix Millet enganyés tanta gent durant tant de temps? Hi ha una part de la nostra societat benestant i cultivada que va identificar Millet, cognom il·lustre, emparentat per sempre amb el del Palau de la Música, com un dels seus. I una classe política que no es va qüestionar la seva honorabilitat. El segell d'un edifici d'una institució tan singulars i amb tant de prestigi van actuar de cortina de fum. També una gestió aparentment brillant sobre la qual, tot i els senyals d'alarma, ningú gosava fer gaires preguntes. Sous milionaris, lloguer de vehicles de luxe, viatges a llocs exòtics, casaments familiars amb pompa dins del palau, obres i reformes de cases particulars, etc. Tot ho pagava el Palau de la Música. Tan gran era el poder d'influència de Fèlix Millet que el feia gairebé intocable. Un equip de 30 minuts ha reconstruït la doble cara d'un home que ha esdevingut el mirall de les nostres pròpies mancances com a societat que pretén exercir un control democràtic estricte. La polidora. Divendres 13 de novembre, una cinquantena de patrons de la Fundació del Palau de la Música coneixeran avui de manera oficial l'abast del robatori presumptament comès pel que fins a l'estiu era el seu president, Fèlix Millet. Què pensa tot plegat? Doncs vaig a que m'ho expliquin. Ho sap tothom. Ho expliqueu cada dia també. Miri, escolti, quants duros hi ha posat vostè? Una decepció tremenda de tot el que ha passat. Estigués ara amb el senyor Millet, què li diria? Que és un cala. Hi ha tres grups de patrons, podríem dir. Els patrons artistes, diguem-ne, el Barenboim, el Carreras, etc., que aquests no els veiem mai. Els patrons polítics o expolítics, que veient la llista de patrons fàcilment deduïm qui són, i després hi ha els patrons o professionals o empresaris, que érem els que aportàvem recursos al Palau. Al final, el 86% del pressupost del Palau es nodria de venda d'entrades, lloguer de sales o mecenatge. Per tant, fons privats, i ens sentim una mica en aquest moment doncs, com el cornut i pagar el beure. No? En teoria, entre les funcions dels patrons figurava l'aprovació dels comptes. Segons com avui, m'agradaria a la sessió adreçar-me a tots els patrons i dir, aviam, el que s'hagi llegit una sola vegada, un sol any, la memòria de l'entitat que hagi revisat els comptes i que s'hagi llegit l'informe d'auditoria que aixequi el dit. I si la gent és honesta, no veurà cap dit aixecat. Nosaltres anàvem al Palau cada cop que ens cridaven. Participàvem activament en moltes reunions, la preparació del centenari, moltes coses, i després a l'assemblea anual se'ns facilitaven els comptes anuals amb una auditoria que no tenia salvetats. Per tant, si l'auditoria et diu que no té salvetats, el que no vas a demanar en una junta és, escolti, porti'm una factura de despeses o d'ingressos, perquè això no ho fa ningú. Un moment. L'actual direcció del Palau ha demanat la dimissió de tots els patrons per crear una nova estructura directiva i ha explicat els números. Més de 23 milions d'euros han desaparegut del Palau des de principis d'aquesta dècada. Tot això sense aixecar les sospites dels patrons, dels socis de l'Orfeó, ni de les institucions presents dins del Consorci del Palau. Home, jo crec que ens hem equivocat tots. Les institucions públiques, els mecenes, o sigui, quan t'apareix i tens la sensació d'estafa que hem tingut tots, no pots pensar altra cosa que com pot ser que des de la primera reunió que vaig anar fins a l'última no me n'hagués adonat del que estava passant al Palau. Tampoc crec, com s'ha dit en algun diari, que això era una màquina perfecta, no? Escolti,
màquina perfecta, res. Això es podia haver detectat amb un millor control, segur que sí, segur que sí. Però hi havia qui feia temps que sospitava de Fèlix Millet. L'any 2002, Hisenda va rebre un anònim que en poques ratlles deia moltes coses. L'anònim parlava de doble comptabilitat, de diner negre que es feia servir per viatges i d'obres a domicilis particulars pagades amb diners de la Fundació. Els responsables d'Hisenda no ho van investigar perquè era anònim, però se'l van guardar. Anys després comprovarien que l'anònim era cert. El senyor Matías deien que era tan i tan llest. Enganyava Hisenda. Es feia ric a costa dels altres. Però avui, quan miro al meu voltant, estic content de no semblar-me al senyor Matías i que hi hagi menys gent com ell. Avui som més solidaris i només una minoria defrauda. L'Agència Tributària actua decididament contra aquests pocs. L'Agència Tributària va actuar decididament contra Fèlix Millet. La raó va ser l'enorme quantitat de bitllets de 500 euros que movia el Palau. La caiguda de Millet va començar en aquesta oficina de Caixa Catalunya el 13 d'octubre del 2003. Aquell dia, uns empleats del Palau van anar a cobrar uns xecs i van treure 900.000 euros en bitllets de 500. Els xecs anaven firmats per Fèlix Millet i per la seva mà dreta, Jordi Montull. Investigant, els inspectors d'Hisenda van esbrinar que només durant aquell any, en operacions semblants i en diferents caixes, havien tret 2.300.000 euros. Tot el tema de comptabilitat i números li he de preguntar al senyor Montull, que és el que ho sap i el que ho portava, perquè jo em limitava a firmar quan veia la firma, tots els talons anaven en doble firma, i si hi havia una firma del segon, jo firmava. Al Palau mai sortia un diner que no ho sapigués el senyor Millet. Per justificar aquests moviments de diners, els responsables del Palau van presentar a Hisenda factures falses, rebuts sense firmar, factures diferents pel mateix concepte i fins i tot van dir que els diners en efectiu eren per pagar orquestres i els cors. Més tard, davant del jutge, declararien que els justificants van ser obra del seu advocat i secretari de la Fundació, Raimon Bergós. No eren factures reals perquè, a veure, llavors eren els abogats nostres de la Fundació, en Bergós, Santiago Llopart, ens van aconsellar que ja ho muntarien ells, perquè el que no podia... O sigui, sempre ens van dir que la Fundació i l'Orfeó mai coincidirien amb que es pogués veure el mateix. La inspecció d'Hisenda va acabar a la Fiscalia de Delictes Econòmics. Allò superava el frau fiscal. La investigació de la Fiscalia va durar tot un any. I el 23 de juliol passat, els Mossos entraven al Palau. Nosaltres vam trobar una grata sorpresa de que no s'esperaven. És molt important aquest tipus d'investigació, la sorpresa. I nosaltres el que vam detectar és que no s'esperàvem, estava tot el que buscàvem, ho vam trobar. Abans de la sorpresa, per Millet i Montull, aquell havia de ser un bon dia. El dia abans havien venut al Palau aquest local de Sant Pere més alt pel doble del seu valor. Es repartirien 3 milions d'euros. Després de les vacances, Montull es jubilava. I uns dies més tard, a Fèlix Millet li havien de concedir la medalla al Mèrit Cultural de Barcelona. Bàsicament, els mèrits que se li reconeixien és que el Millet arriba a la presidència de l'Orfeó Català l'any 78 amb un Palau de la Música que pràcticament cau a trossos i amb 20 i tants anys llargs, pràcticament 30 anys fins a data d'avui, doncs fa la remodelació que coneixem tots i que tots hem vist i que indubtablement treu el Palau d'aquesta situació d'abandó en la que havia caigut. Però la pregunta aquí és com han pogut construir un palau similar amb tanta bellesa, detalls artístics, d'arts decoratius, estic parlant de ceràmica, mosaic, escultura, només en 3 anys, en 3 anys, 1905-1908. Per entendre el que va passar aquí, cal dir que tota la classe política de Catalunya a l'època, tots els intel·lectuals artistes d'aquest país, Catalunya, a l'època, consideraven el projecte del Palau com un projecte nacional capaç no només de representar Catalunya amb el món sencer, sinó també per modernitzar la societat catalana. Modernitzar la societat catalana. El Palau de la Música Catalana va ser construït per subscripció popular a principis del segle passat. Va ser concebut com la seu de l'Orfeó Català.
El Palau és propietat de l'Associació Orfeó Català, creada a finals del segle XIX per promoure la música, especialment el cant coral. En Lluís Millet, la sala dedicada al fundador de l'Orfeó Català, no només fundador, sinó també director de l'Orfeó durant més de 50 anys. Aquest home, en Lluís Millet. Fèlix Millet és renebot de Lluís Millet, creador juntament amb Amadeu Vives de l'Orfeó Català. El pare de Fèlix Millet, l'empresari Fèlix Millet i Maristany, va ser president de l'Orfeó. El meu pare i ell són, és que no poden ser més diferents, i els germans també, vull dir, no som així, vull dir que quan era el cumpleaños d'un nen li compraven carmelos i anava a classe i donava carmelos a tots els nens companys per celebrar el cumpleaños. Ell venia a l'habitació amb els carmelos, per dia següent portar-los a l'escola i ens els venia. I una vegada ens els havia vengut i ens deia, i es posava a plorar i deia, demà que no podré donar els carmelos, torneu-me'ls. Jo deia, torna'm els diners, jo te'ls torno. No. I en Joan, el gran, li tornava, deia, Joan, tu ets tonto. I no me'n recordo que li deia, Joan, pensa malament i acertaràs. No, és que t'està prenent el pèl. No li tornis els diners, home, no els hi tornis els diners als carmelos. Ai, no li tornis els carmelos, sinó et torna els diners. Jo no li vaig tornar mai, però ja feia aquests numerets. El passat 29 d'octubre va ser proclamat nou president de l'Orfeó Català, en Fèlix Maria Millet, que fins aleshores era sotspresident. Què passa, Fèlix Maria Millet? Hi haurà renovació, hi haurà canvis o són només paraules que s'emportarà el vent? No, és... Bueno, primer, gràcies per la felicitació. Doncs, evidentment, hi haurà renovació, hi haurà canvis. D'això en som tots conscients que són necessaris i els farem. Vull dir, no són paraules, sinó que seran fets. El que passa que es tenen que anar produint d'una forma paulatina i ben feta. L'Orfeó Català... Abans de ser nomenat president de l'Associació Orfeó Català, Fèlix Millet havia treballat amb el seu germà Xavier. Però és avui una institució viva. Dedica't a la part comercial, que és més fàcil, i llavors tractes amb els clients. Hi havia organitzat uns dinars amb els clients importants cada 15 dies, doncs bueno, aquests dinars te n'ocupes tu i ocupa't de tot això. El que passa és que ja fent aquestes coses ja va fer alguna cosa que era una tonteria, que era aquest estat anèmic que té ell, i llavors el vaig dir que treure de l'empresa, i vaig dir que no pots continuar, i llavors li vaig donar un despatx perquè treballés i es posés ell. Aquí és quan va tenir l'altra ensopegada. A les 5 de la tarda es reprendrà la vista del judici del cas Renta Catalana contra els germans Andreu i Ignasi Baquer, Eduard Guillem i Fèlix Millet, acusats d'apropiació indeguda i de falsedat documental. Fèlix Millet va tenir la seva primera ensopegada amb la justícia el 1983, quan ja feia anys que era el president de l'Orfeó. Al maig d'aquell any va passar un parell de setmanes a la presó Model acusat d'una estafa immobiliària. Era el cas Renta Catalana. Va ser condemnat a 4 mesos d'arrest i a una multa de 30.000 pessetes per falsedat en document mercantil. Però aquests antecedents no van impedir que en aquella mateixa època es creés el Consorci del Palau, un organisme format per la Generalitat, la Diputació i l'Ajuntament de Barcelona, destinat a la gestió de l'edifici. El Consorci va pagar la primera fase de la remodelació del Palau i Fèlix Millet, des del començament, va ser el màxim responsable del Consorci. Les persones que coneixien aquest antecedent, com no havien posat a la White, com no havien avisat d'aquesta tendència del senyor Millet, això és també una de les coses bastant inexplicables. A l'època del cas Renta Catalana, l'Orfeó Català preparava un viatge a Mèxic. Fèlix Millet viatjava constantment a aquell país per, en teoria, preparar aquella actuació. Però, finalment, sense massa explicació, el viatge es va suspendre. I la sensació que tens, que tot t'ho han preparat tant i tants viatges a Mèxic, la veritat és que allà tots fèiem la rialleta i dèiem, bueno, aviam, els viatges a Mèxic, la sensació era que hi anava a portar quartos. No teníem, després vam veure que no s'hi anava a preparar la nostra anada, ni molt menys. La suspensió de viatges a Mèxic ha estat una constant en la història recent de l'Orfeó. El 2006 es va tornar a suspendre una actuació del cor a Mèxic. Això va provocar una plantada dels cantaires que no va transcendir fora del Palau. Els cantaires van arribar a un nivell
diríem, de rebuig en quant a la gestió que havia propiciat que això pogués passar, i van decidir acabar la temporada 2 mesos abans de que s'hagués complert els nostres compromisos d'assaig. El cor de l'Orfeó Català està format per cantaires voluntaris. En teoria, l'existència de l'Orfeó és la raó de ser del Palau. Però sovint, en l'època Millet, s'han suspès actuacions i viatges del cor amb l'excusa de problemes econòmics. La relació entre el cor i el que és la institució, i concretament amb el que era el president fins ara, no ha estat mai una relació fàcil. No ho ha estat. Ha estat una relació distant, més aviat freda, molt protocolària i de molt poca complicitat. Aleshores, amb tot això sí que, independentment del que ara sabem i abans no sabíem, ja despertava un estat de relació, diguem-ne, no molt càlid. Això sí que és objectivament cert. El cor professional del Palau és el cor de cambra. Va ser format el 1990, però fins al gener d'aquest any, i gràcies a un acord amb la Generalitat, els cantaires no han començat a cobrar un sou. Durant 20 anys han sigut becaris, i la beca la pagava una caixa d'estalvis, ni tan sols el Palau. O sigui, al Palau hi havia una prioritat per tot el que era, jo diria, negoci. Aquest és el meu punt de vista, no? Ens havíem trobat nosaltres, cadascú es queixa del que li toca, no? Hi havia moltes vegades que havíem tingut un concert molt important i que en canvi no podíem disposar de la sala per assajar-hi, per fer un assaig general o el dia abans o el mateix dia al matí, perquè estava ocupada per una convenció i s'havia d'anar una miqueta paradoxal, no? Que això que en Joan Maragall havia anomenat la Casa dels Cants, doncs precisament els cants eren una miqueta la ventafocs d'aquesta casa, no? L'any 90 va néixer el que es convertiria en la nineta dels ulls del projecte de Fèlix Millet del Palau de la Música. La fundació, que jo dic que és la guinda del pastel, que és la financiació, el medi de financiació perquè el Palau de la Música, a més, tingui activitat pròpia, o sigui, autoprogramació. Millet va aconseguir el suport del bo i millor de la societat i dels grans noms de la música contemporània. La Fundació Palau de la Música, amb l'objectiu declarat de portar fons a l'Orfeó, va arribar a tenir 140 patrons. I moltes grans empreses han contribuït econòmicament a la Fundació. Los grandes empresarios de aquí, los de constructoras, pagaban un impuesto revolucionario. El señor Pujol, con muy buena visión, yo creo, con muy buena visión decía, bueno, me vais a construir una carretera y un puente y una estación. Bueno, os lo voy a dar, a ti te lo doy, pero me pones 100 millones en el Picasso, 100 millones en el Liceo, 100 millones en el Palau de la Música y lo arreglamos. Yo creo que esa es la base. Entonces, yo creo que las grandes empresas han sido tocadas por el impuesto revolucionario, seguro. Por una causa noble, quiero decir, pero que ahí está. La Fundació s'ha dedicat a programar concerts. El programador era Jordi Montull, l'antic encarregat d'obres del Palau, que es va convertir en director administratiu i mà dreta de Fèlix Millet. Yo creo que la historia era primero lo que les sonaba, es decir, que quien no conoce a Barenboim, a Zubin Mehta, a Marcel, a toda esta gente. Entonces ellos hilvanaban la temporada con unos 3 grandes nombres o grandes orquestas y luego lo rellenaven según el presupuesto, lo que habían calculado que tenían que gastar. I una de les coses que hagués tingut d'alertar de fa molt temps és que el Palau no ha generat mai un contingut propi. És a dir, han fet una política que és la política d'aparador, és a dir, invitar grups de prestigi per dir, mira que som potents, podem fer venir aquí aquest director, aquesta orquestra simfònica fantàstica, y això es una política de nou ric. ¿Y a Montull le gustaba la música? Hombre, no era un fanático, indudablemente no, o sea, lo que le sonaba bien, pero le gustaba, pero vamos, tampoco iba mucho, vamos. ¿Ni Millet? Yo creo que menos. La Fundació, és clar que era una pantalla. Era una pantalla que, utilitzant la música i l'art com a excusa, es dedicava a capitalitzar, obtenir fons que ja hem vist després on anaven. La majoria no cap a la música. Naturalment que
els patrons de la Fundació, no podem dir en absolut que els patrons fossin còmplices de la direcció, però la negligència i la passivitat han sigut espectaculars. Jo vaig tenir una experiència que em va obrir els ulls, de certa forma, fa ja més de 15 anys, en un moment que estàvem negociant amb la Generalitat de la búsqueda d'una seu social, que encara no tenim. Una seu social, és a dir, un edifici on puguem, amb la Capella Reial i amb l'orquestra i amb el conjunt vocal nostre, poder tenir el nostre lloc per fer els concerts, per assajar, doncs es va contemplar, es va negociar durant un cert temps la possibilitat de fer uns acords amb el Palau de la Música, amb l'Orfeó Català, quan es va presentar la possibilitat de fer uns acords que el Palau exigia tenir tot el control financer de tot el que la Capella Reial pogués rebre com a subvencions. I jo aquí em vaig negar totalment. I en el moment que em vaig negar a cedir la part corresponent a la nostra subvenció, totes les converses es van acabar. Aquí hi ha hagut un problema, que és que en el conglomerat aquest que va idear el Fèlix Millet es va produir un desplaçament de protagonisme i de poder del que era la matriu originària de tot el projecte, que és l'Orfeó Català, es va desviar, es va derivar bàsicament cap a la Fundació, que és on hi havia els ingressos dels recursos del mecenatge i on hi havia les empreses. Jo crec que aquesta és la mare dels ous d'un dels errors principals del que ha passat, del que ens ha passat a tots. A mesura que anava acumulant poder dins del Palau de la Música, Fèlix Millet anava acumulant honors i reconeixement públic. A part de la Creu de Sant Jordi, Millet posseïa la Clau de Barcelona, la corbata d'Isabel la Catòlica i fins i tot havia estat distingit amb el títol de Ciutadà que ens honora. Quan sentia aquests premis i aquests honors que li han donat i medalles de Sant Jordi i tal, pensava, s'han tornat bojos, s'han tornat bojos. Però bueno, és així. A la part de l'actiu és que va agafar un palau que queia físicament i deixar un palau que és de primera comunió, o sigui, un palau que és un bombó avui dia, no? L'any 2000, una institució es va fixar en el funcionament del Palau de la Música. Era la Sindicatura de Comptes. La Sindicatura va auditar els números del Consorci, l'entitat del Palau, en què estan presents les institucions públiques. I en el seu informe posava de manifest unes quantes irregularitats. Faltaven 31 milions que no van poder justificar on havien anat a parar. Hi havia molts problemes en quant a la propietat de l'immoble d'ampliació. Hi havia informes jurídics contradictoris, però que, a més, per acabar-ho d'adobar, resultava que aquell edifici no constava en el registre de la propietat. I un fet que potser ara és palès la seva gravetat, que és que el senyor Millet acumulava, contràriament als estatuts de les donacions, una sèrie de càrrecs incompatibles. L'informe de la Sindicatura de Comptes es va enviar el 2003 al Govern, al Tribunal de Comptes d'Espanya i al Parlament, on es va discutir durant uns minuts. Però cap institució va prendre cap mesura. Bé, probablement si en aquell moment en aquest tema s'hi hagués pres més consciència, els haguéssim pogut evitar alguna d'aquestes situacions. En aquella època, la màxima preocupació de Fèlix Millet era l'ampliació i remodelació de l'edifici del Palau. Fins i tot havia aconseguit la demolició de l'església de Sant Francesc, que impedia l'esponjament de l'edifici. Bueno, yo en broma le dije una vez a Millet, eres admirable, digo, porque en este país cargarse una iglesia en este país es increíble y tú te la has cargado. Y se sonreía. El govern Aznar va donar un impuls definitiu a les obres de remodelació del Palau. De fet, el govern central va substituir la Diputació de Barcelona dins del Consorci. Millet, en agraïment, es va fer membre de l'Institut Catalunya Futur, la delegació catalana de la FAES, la fundació ideològica del PP. La principal aportación se produce entre el año 1998 y el 2004. Presupuestos del 3 para el 2004. Ese es el gran momento. La interpretación de carácter político, personal que se pueda dar es otra cosa.
Però la suposada simpatia de Millet per Aznar no li va impedir firmar un conveni amb la Fundació Trias Fargas, vinculada a Convergència Democràtica de Catalunya. Al llarg de 6 exercicis, de 1998 a 2008, el Palau va donar a la Fundació Convergent més de 600.000 euros per, en teoria, desenvolupar activitats culturals. Des d'un homenatge a Pau Casals, des de, en fi, moltes activitats relacionades amb la música o no, però dintre del marc cultural de la cultura catalana, evidentment, no? Vàrem estar examinant les actes tant de la Junta Directiva de l'Orfeó com de la Fundació i no n'hi ha cap acte que avalés ni donés poders al senyor Millet per signar aquests convenis. Ara, la Fundació Catalanista i Demòcrata Trias Fargas s'ha compromès notarialment amb el Palau a tornar els 630.000 euros rebuts en quotes anuals de 79.000 euros. L'any 2000, Fèlix Millet va tornar a donar diners del Palau a un dirigent polític, a Àngel Colom. Van ser 25 milions de pessetes, segons un rebut trobat a la Fundació. La meitat segons el mateix Colom. Vaig rebre el que seria l'equivalent avui de 72.000 euros, que en aquells moments una part els vam destinar a una iniciativa que era, diguem, una fundació que mai va acabar de funcionar ni d'existir, i el reste va anar per eixugar part dels deutes que ens havien quedat del Partit per la Independència. En una carta del secretari de la Fundació, Raimon Bergós, dirigida al director administratiu del Palau, Jordi Montull, es reconeix la manipulació de documents per enganyar Hisenda. Un d'aquests documents fa referència al pagament a Àngel Colom. Segons la carta, en la manipulació de documents participa la directora financera del Palau, Gemma Montull, filla de Jordi Montull. Raimon Bergós i Gemma Montull han estat imputats pel jutge. Segons els informes pericials nostres, l'oficina financera i el Departament de Comptabilitat del Palau és determinant en la manera, en el modus operandi en el que s'ha treballat. De fet, és en aquest departament en el que apareixen una quantitat considerable de xecs signats per el senyor Millet i el senyor Montull, però en blanc. I estaven en poder de la responsable del departament financer. Les obres de reforma i d'ampliació del Palau eren l'orgull de Fèlix Millet i del seu arquitecte, Òscar Tusquets. Però criteris estètics a banda, alguns aspectes de la reforma del Palau no han estat lliures de crítica. El Palau és una sala amb moltes mancances, des del punt de vista infraestructural i el més greu des del punt de vista acústic. Es va destruir la caixa de ressonància que havia construït Domènech i Montaner a l'escenari, que era el gran tresor d'aquesta sala. Domènech i Montaner tenia un problema, i és que la sala està sobre la bòveda de sota. I ell, per crear una caixa acústica, crea una estructura de ferro buida que dona caixa de ressonància. Això es va destruir. És que no hi ha una sala d'assaig pels músics. Els músics, els nostres músics, el Mauricio Polini, els que venen, han d'anar a assajar a l'auditori, perquè no hi ha sales d'assajos. Una sala plena de mancances. Clar, no hi havia interès artístic. Al setembre d'aquest any, al destapar-se el cas, l'arquitecte Òscar Tusquets va fer unes reveladores declaracions a TV3. Em temo que no tots els diners que han desaparegut han anat a parar amb el senyor Millet. I m'ho temo amb bastanta raó de causa. Des d'aleshores, l'arquitecte no ha volgut fer més declaracions. En aquests moments, l'auditoria impulsada per la nova direcció està analitzant els comptes de totes les obres de reforma i ampliació del Palau. Amb tot el que hem vist, si estem examinant aquest aspecte és perquè pensem que pot haver-hi també una part de frau. El que la nova direcció del Palau ha vist és el que es va destapar amb l'entrada dels Mossos al Palau, un fet del qual, fins aleshores, sembla que ningú s'havia adonat, que Fèlix Millet i Jordi Montull utilitzaven el Palau com si fos casa seva. El 19 d'octubre, Fèlix Millet i Jordi Montull van declarar davant del jutge. Un mes abans havien confessat. S'havien gastat els diners del Palau en viatges a llocs exòtics, acompanyats de tota la família i en obres a les seves propietats particulars. Van justificar el moviment d'efectius dient que feien pagaments a diversos col·laboradors. També van reconèixer que es van adjudicar sobresous milionaris.
En total, van admetre haver-se gastat uns 3 milions d'euros, molt lluny dels 23 milions de què se'ls acusa fins ara, i van posar a disposició del jutjat les seves propietats. El senyor Millet i el seu Montull han fet alguna cosa molt greu, molt greu. No han matat a ningú, tampoc, però han fet alguna cosa molt greu i seran responsables d'aquesta actitud, però ja han dit, han confessat que no ho fa ningú i han tornat els diners, que no ho fa ningú tampoc. Home, veiem la part positiva, sisplau. Però Millet va deixar d'explicar moltes coses. Per exemple, no va dir res dels casaments de les seves filles, Laila i Clara Millet, totes dues patrones de la Fundació. Van celebrar el convit de noces a la sala de concerts. Va pagar el palau, excepte una part que la va pagar el sogre de Clara Millet i que se la va embutxacar Fèlix Millet. Clara Millet, que treballava al palau, ha estat acomiadada. També ha estat acomiadada Rosa Garicano, la directora general, que aquest any hauria guanyat 300.000 euros, segons dades de la nova direcció del Palau. Hi ha unes persones que en el procediment hauran d'assumir responsabilitats penals i n'hi ha unes altres que han sigut beneficiàries d'una determinada situació o han sigut corresponsables a altres nivells, però que sense arribar a tenir connotació de tipus penal no deixa de tenir responsabilitat professional. La meva dona portava 24 anys al Palau, ha dedicat, diguéssim, pràcticament tota la seva vida al Palau, ha creat una secció amb 14 persones que portaven tot el que era mecenatge, activitats, tant al servei del Consorci com al servei de la Fundació. Ha de pensar que els últims 5 anys van recollir 35 milions d'euros per fer coses pel Palau. Jo el que dic que si en 5 anys pots els 35 milions d'euros amb el teu equip, evidentment, no tu sola, i amb el recolzament del Palau, doncs, escolti, aquesta feina té que tindre un premi. El que està clar que aquestes retribucions, tant de la dona com del seu equip, es feien de forma absolutament oficial i transparent, amb retencions i declaracions. O sigui, això que quedi molt clar. El que sobretot no han explicat Millet i Montull és com, malgrat ficar tan sovint la mà a la caixa, aconseguien que el Palau obtingués beneficis. Tampoc han dit com s'ho feien per burlar les autoritats que supervisaven els comptes del Palau. La Fundació s'havia constituït l'any 1990. Des d'aleshores ençà s'havien obert 104 expedients. I hem de dir, que això també és típic de les persones que delinqueixen, que la celeritat i l'interès en regularitzar aquella documentació que se li sol·licitava era molt elevada per part d'aquesta Fundació. Per tant, clar, vist ara, no és que intentés quedar bé amb el patronat, és que buscava el que no s'obrís una investigació al respecte d'aquest tema. Vostès saben que a les auditories acostuma a haver-hi una carta al davant en la que diuen, escolti, el que m'ha analitzat està d'acord i està correcte. Doncs bé, la darrera, la del 2007, que està feta per una empresa privada, té aquesta carta sense cap tipus d'observació. Tothom confiava en Fèlix Millet. I tothom confiava en les auditories, que any rere any deien que tot estava correcte al Palau. I confiaven en les institucions i confiaven els patrons. La xifra dels 23 milions d'euros desapareguts al Palau, a la qual s'hauria d'afegir 8 milions de sobresous il·legals més, ha estat revelada en pocs mesos per l'empresa auditora contractada per la nova direcció. L'antiga auditora del Palau no va detectar res durant anys. No estem parlant de l'auditora de la cantonada, de l'amic auditor, que, escolta, mira, fes-me un... No, estem parlant d'una auditora important, tan important com que és l'auditora de la majoria de les societats municipals. Per tant, s'ha parlat molt d'algunes fundacions que han rebut fons, però bueno, l'auditora hagués tingut que veure això i haver tingut que fer algunes preguntes que no va fer. Jo en la meva vida professional de tantíssims anys gestionant estic acostumat a auditories molt més dures. Però penso que aquí la enorme personalitat del senyor Millet devia d'influir alguna cosa. Creem unes infraestructures que per elles mateixes seran rentables i donarem un servei general on el Palau de la Música, a més de fer-se música, es faran també altres activitats que el que faran és que el món se sàpiga que existeix un palau tan preciós com el nostre.